El Festival Nit de Cinema Oriental de Vic ja es troba en dansa després que hagi aixecat el taló aquest dimarts amb la presència del mític actor de cinema d'arts marcials i kung fu Casanova Wang, qui rebrà el premi honorífic del certamen. La 19a edició del Fest Nits ha donat el tret de sortida amb la projecció de la llegenda del llibre segellat a l'Atlàntida. Fins diumenge es podran veure un total de 45 pel·lícules, a més d'una trentena d'activitats paral·leles. Entre les pel·lícules que es podran veure destaquen alguns títols, com les obres d'animació Inu Wo, del japonès Masaki Yuasa, la xinesa I Am What I Am, que forma part de la secció oficial. El film inaugural d'aquesta edició és Anita, de Longman Leung, un biòpic sobre una de les artistes més importants de la història recent de Hong Kong, coneguda com a la Madonna asiàtica.